Milers de rubinencs reben les notícies més importants de rubitv.cat al seu mòbil. I tu? Encara no? És molt fàcil i és gratuït. Apunta't ara! Can Ramoneda ha estat l'espai escollit per Esquerra Republicana per donar a conèixer els noms que configuraran la llista de la formació a les municipals del 2019. En un acte presentat pel periodista Jordi Margarit, el cap de llista d'Esquerra, Xavier Corbera, ha explicat l'esperit de la llista i ha presentat un per un els seus integrants. Que hem volgut que sigui aquesta imatge transversal de la ciutat, aquesta imatge de la nostra ciutat, una ciutat on bull la vida, una ciutat diversa, una ciutat culturalment molt rica, feta ella mateixa, que durant molts i molts anys, amb la suor d'aquells que porten tota la vida aquí i tenen arrels profundes, però també d'aquells que han vingut a clavar les seves arrels a la nostra ciutat i que també volen i han de participar en aquesta vida de la ciutat i han de participar en el futur. 3 membres de la llista han fet un breu parlament explicant els motius del seu suport al projecte d'Esquerra Republicana. Que el jovent som el futur, sí, però també som el present. I volem participar, i volem decidir sobre quin lleure volem, i volem decidir sobre quins equipaments volem per la ciutat. Som persones actives, amb inquietuds, amb angoixes, amb propostes i amb igual que tots i totes vosaltres, amb visió de futur per la nostra ciutat. Nosaltres només estem demanant tenir-ne una societat digna. I quan dic digna em refereixo de tenir-ne una societat democràtica. احنا كنطلبوا يكون عندنا واحد اجتماع ديمقراطي وملي كنقول اجتماع ديمقراطي كنبغي نقول ديمقراطيه بمعنى الكلمه. شحال من مره تهضرنا الديمقراطيه الديمقراطيه والديمقراطيه ولكن هاد الديمقراطيه كاينه ولا ما كايناش؟ Me gusta mucho ir por la calle y escuchar distintas lenguas como la de Hanna o el chino, el castellano, el catalán. Y la verdad, no entiendo ese temor infundado o esa falsa creencia de que los castellanoparlantes no somos bienvenidos en Cataluña. Y poco a poco, a medida que fui conociendo Rubí, comprendí que es como un diamante en bruto, ¿no? Es una ciudad llena de posibilidades abandonadas y con mucho potencial. ¿Y ese potencial cuál es? Pues nosotros, vosotros, todos. Los de aquí de toda la vida, los que venimos de fuera y los que vienen de mucho más lejos que yo. Per tancar l'acte, Xavier Corbera ha explicat les línies més importants del projecte municipal d'Esquerra Republicana, tot destacant la importància d'anar a votar el proper 26 de maig i descartant la possibilitat d'un pacte postelectoral amb els socialistes. I aquesta ciutat avui està en mans del Partit Socialista, està en mans del Partit Popular, de Ciutadans, del transfuguisme, i aquesta és la ciutat que tenim per qui està governada. Una ciutat que, malauradament, quan vas a picar, quan anem a picar, quan volem defensar la nostra ciutat, és molt difícil que ens atenguin, que ens escoltin, quan miren el que tenim. Això és extremadament difícil i jo no vull, i segur que vosaltres no voleu, que la nostra ciutat sigui coneguda per això. I els que estem avui aquí ens conjurem perquè això no sigui així, perquè aquesta ciutat sigui coneguda perquè s'hi viu molt bé, aquesta ciutat sigui coneguda perquè la gent que hi viu és feliç, té oportunitats, està ben atesa, ben cuidada i pot progressar a la seva vida. Aquesta és la ciutat que nosaltres volem. A Rubí, el temps del Partit Socialista, després de gairebé 20 anys, després d'aquesta última experiència que tenim, ha acabat. I ho puc dir i us ho dic ben clarament. Esquerra Republicana liderarà el canvi d'aquesta ciutat i ho farà amb les formacions polítiques que avui estan a l'oposició. En cap cas, repeteixo, ho farà amb els que avui estan governant. El Desperta Rubí té dues connotacions. Una vol dir que hem de despertar d'aquesta situació que estem vivint, que sovint ens passen trens pel costat i són trens plens d'oportunitats que la ciutat no s'ha pogut aprofitar. I ens segueix passant. I tenim el problema que ens segueixi passant. Però també despertar vol dir estar atents a les oportunitats, estar atents al talent que tenim, no només els que estem avui aquí o la gent de Rubí que té ganes de fer coses o els treballadors de la nostra ciutat. També vol dir estar atents al que passa en el nostre entorn i quins són els reptes de la ciutat.